Aquests dies té lloc a Madrid la 25a Conferència de les Parts en el Conveni Marc de Nacions Unides sobre Canvi Climàtic, un acord que se va assolir l'any 1992 i que va sentar les bases de tot el règim de protecció internacional del canvi climàtic. Què podem dir 27 anys més tard d'aquella primera cimera? Diverses constatacions. Primera constatació, que malgrat que hagin passat 27 anys, l'esforç ha estat insuficient. Insuficient, per no dir fins i tot molt decebedor. La COP25 s'havia de celebrar a Xile, paradigma de les polítiques neoliberals a l'Amèrica Llatina. Per què no s'ha fet a Xile? Doncs precisament perquè les revoltes socials que tenen lloc aquests dies, fruit de les creixents desigualtats derivades d'un capitalisme salvatge que està darrere, que és la causa vertadera de la crisi ecològica i social que patim avui a nivell planetari, doncs han fet pensar a l'ONU que era millor trobar un altre país anfitrió. Clar, això tot desviant l'atenció d'aquestes revoltes socials, del que està passant a Xile. El que s'esperaria és que els compromisos que se van adoptar a París sortiguessin reforçats. És a dir, els compromisos de París no basten per contenir la temperatura per davall dels llindars que se consideren de seguretat, que serien 2 graus o millor fins i tot 1,5. Per tant, el que s'hauria de fer és adoptar compromisos més grans de reducció d'emissions i la manera de fer efectius aquests compromisos. El que podem esperar d'aquesta reunió és que mantingui viva la flama del multilateralisme i dels acords globals basats en el consens a nivell transnacional com una alternativa a la presa de decisions unilateral que alguns estats, com els Estats Units, volen imposar davant problemes que són globals i que exigeixen la concertació de molts d'actors, de molts d'estats. En aquest sentit, la COP25 d'aquest any, que se celebra a Madrid, ha de servir perquè tots els estats augmentin els seus compromisos de reducció d'emissions perquè estiguin efectivament en línia amb el que diu la ciència. Evidentment, no tots els països contribueixen el mateix. Els principals contribuïdors a el que serien els gasos d'efecte hivernacle són els Estats Units, la Xina, la Unió Europea i la Índia. Són, doncs, aquests els països que han de reduir més, però, evidentment, la feina que ha fet la Unió Europea fins ara és molt millor que la que han fet altres d'aquests països. Espero más palabras y retórica que medidas reales que vayan a reducir la cantidad de gases efecto invernadero sobre la atmósfera. Sobre todo porque no van a ser medidas vinculantes las que se tomen y también porque los países que deberían ponerlas en marcha, que son los más contaminantes, como Estados Unidos o China, no están representados en esta cumbre. Mira, a mí me agradaría molt creure que el que es diu, el que s'espera d'aquesta COP25 des del discurs oficial, una COP que, a més, s'anomena la COP de l'ambició, sota el lema de temps per actuar o temps d'actuar, doncs sigui una realitat. Malauradament, però, és aquesta realitat la que em fa pensar que aquesta COP no serà més que una altra campanya més d'imatge verda per part de governs i grans corporacions. Governs de països organitzadors que no estan fent els seus deures en matèria de canvi climàtic. Ara bé, més enllà d'això, crec que seria ingenu esperar que d'aquestes reunions puguin sortir mecanismes eficients de cara a la reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Perquè, de fet, no ha estat així fins ara. El protocol de Kyoto, l'acord de París, són mecanismes absolutament ineficients per poder mitigar els efectes del canvi climàtic més dramàtics i hem de ser realistes al respecte. Hi ha bones intencions, però hi ha poca concreció encara, no? Llavors, quants anys més han de passar perquè es posin ja prohibicions, però ja així, a curt termini, perquè ja no estem al temps de transicions, o sigui, s'ha d'actuar ja, és urgent, està ja molt demostrat, amb temes de contaminació, temes el blanqueig dels corals al mar, hi ha moltíssims de problemes. Estem ja davant d'aquests problemes, doncs actuem ja, no posem a partir de 2025, a partir de 2030, no, hem d'actuar ja. Lo que sí que puede tener es un impacto positivo de forma indirecta sobre la población, ya que bueno, se ayuda a visibilizar el problema y esto hace que las personas puedan tomar medidas a nivel individual. Llavors, clar,
No és casual que durant aquests darrers temps hagin emergit a tots aquests nous moviments socials pel clima que demanen ja acció, menys hipocresia, menys mentides, no? Demanen actuar ja. Llavors, si a mi me demanau o se'm demana què espero d'aquesta COP25, en un exercici de coherència he de dir que miraré molta més il·lusió i esperança els actes i les reivindicacions de la Cimera Social pel Clima i que no és més que la contracimera que s'ha organitzat per més de 500 organitzacions no governamentals amb un pressupost de 90.000 euros versus els 60 milions d'euros de la COP25 i que bé, tindrà un dels seus punts àlgids en la manifestació que tindrà lloc dia 6 de desembre.